Hola a tothom, en aquesta sessió anem a provar de fer una recuperació de fitxers eliminats en entorns Linux i per això doncs tinc una màquina aquí en la qual tinc dos discos i llavors aquests dos discos ara en tinc un que està formatejat amb NTFS que l'acabo de formatejar i aquest és el propi disc del sistema on està instal·lat. Llavors el que farem és treballarem amb fitxers que crearem en aquesta partició i que eliminarem i que provarem de recuperar amb l'eina testdisk. Llavors, com ho farem això? Doncs primer de tot el que farem serà muntar el dev SDB1 sobre MNT per ja poder-hi operar, i ara aquí dintre de MNT el que faré és copiar-hi una imatge que ja tinc creada. Jo tinc un PNG aquí que ja tinc creat amb la meva carpeta d'imatges, captures de pantalla, jo tinc aquí una imatge, que és aquesta d'aquí, i el que faré serà copiar-la perquè el que volem veure és que aquesta captura de pantalla després la podem recuperar d'alguna forma, l'eliminem i la recuperarem. Llavors, com ho farem això? Doncs primer el que faré serà un copy del fitxer que ja tinc, tvuser, imatges, captures, i aquí tinc una captura del 2026, doncs copio aquest fitxer en aquest directori d'aquí. Llavors tinc el fitxer i el que faré ara serà eliminar-lo. Em carrego doncs aquest fitxer PNG d'aquí i el que provaré és a veure si el puc recuperar. D'acord? A veure, ara aquí no hi ha quedat res, tinc la unitat buida. Llavors el que faré ara serà executaré la comanda testdisk perquè pugui recuperar a veure si em aconsegueix trobar i recuperar aquest fitxer. Llavors ja me'n vaig aquí a create i li dic a quin disc operaré, en aquest cas és l'SDB, d'acord? Vaig a buscar el fitxer eliminat en la partició SDB, procedeixo, i li he d'indicar quina taula de particions té, en aquest cas és una taula de particions GPT, i aquí a Advanced li hauré d'indicar quin tipus de sistema de fitxers és. Llavors, com que això és NTFS, el que he de canviar-li és a un sistema de Microsoft Data, perquè NTFS és originari de Microsoft, i escollo aquí que treballaré amb el sistema NTFS, que el tinc per aquí, que se m'ha anat. I selecciono que és NTFS. I fixeu-vos que ara, seleccionant el tipus de partició i de format de sistema de fitxers correcte, em surt el undelete, aquesta opció undelete. Jo vinc aquí a l'undelete i ja em troba el fitxer que jo acabo d'eliminar. Per tant, selecciono aquest fitxer i ara l'únic que li he de dir a on vull que em mogui aquest fitxer. I per exemple, li diré que me'l posi a l'escriptori. Ara el que li estic dient és la destinació on anirà a parar aquest fitxer. I quan la destinació és correcta, apreto la C i a partir d'aquí, teòricament, fixeu-vos que en l'escriptori, aquí baix, ja m'ha aparegut aquest fitxer. Ara surto del programa, d'acord? Ja me'n vaig aquí en l'escriptori, però no em deixa veure encara aquest fitxer. Què està passant aquí? Doncs me'n vaig a desktop, a l'escriptori, a veure, i aquí llisto el que tinc aquí. I tinc aquest fitxer. Fixeu-vos, el que m'ha fet el recuperar és que el propietari és root i ningú més pot llegir. Com que jo estic amb l'usuari i tvuser, doncs no puc llegir-ho. Per tant, el que faré serà donar-li permisos de lectura a tothom, aquest fitxer de captura que tinc aquí, i ara aniré a provar, perdó, ho he de fer amb permisos, perquè això funcioni. Li dono permisos i ara torno a intentar mirar el fitxer i veieu que m'ha recuperat el fitxer que havia eliminat en l'altra partició. Per tant, el testdisk funciona bé per recuperar fitxers eliminats en el disc. Llavors, què passa? Testdisk està suportat per sistemes FAT, NTFS i exFAT, però per lo que és X4, el sistema de Linux, no funciona correctament. I anirem a fer la següent prova. Ara hem fet una recuperació sobre aquest sistema de fitxers NTFS i ara el que vaig a fer és primer desmuntaré la partició que tinc ara muntada, d'acord? I el que faré serà formatejar-la amb X4, el meu dev SDB1. Per tant, el que estic fent és, m'està dient alerta que hi ha un sistema de fitxers, sí, l'elimines, no passa res. I ara, si miro, si miro, ara la partició que tinc ja és una partició X4.
Molt bé, doncs el que vaig a fer és tornar-la a muntar de nou, recuperaré la comanda que ja tinc aquí, si la tinc per aquí, torno a muntar aquesta partició, me vaig a MNT, no? I aquí ara li torno a copiar doncs, aquell fitxer que havia copiat abans, la imatge que tinc jo, per tornar a fer la prova, no? I ara recordeu que estem fent el mateix, no? El mateix fitxer, però ara estic amb una partició, amb un sistema de fitxers que és X4. Bé, doncs em carrego el fitxer, captura, val? Ara l'hem de fer amb permisos perquè aquí només és root, torno a llistar-ho i aquí ja no hi ha cap fitxer. Molt bé. Ara, què us dic? Si ho fem amb test disk, surto d'aquí, llavors, si executo test disk, no, i entro, veureu que agafo la unitat en qüestió, que en aquest cas és l'SDB, no? Fem el mateix sistema, i aquí fixeu-vos que no em surt l'opció d'un delete, no em surt l'opció de poder recuperar la imatge. Per què? Perquè aquest sistema de fitxers, doncs, amb X4, no, el test disk no funciona correctament. Llavors, el que farem serà utilitzar l'altra comanda, que és photorec. Vale? I aquí farem el mateix. Escollim el disc SDB, en aquest cas, que és on volem estar buscant, no? I anem a Search directament. Li direm que ens busqui amb el sistema X2, X3, que això ens ho posi, per exemple, doncs, en lloc de l'escriptori ara, doncs ho posarem a imatges, perquè no sigui el mateix disc, vale? I aquí és la correcta, i aquí comença a buscar la informació dintre d'aquesta partició, i fixeu-vos que ens diu que ha trobat un fitxer, un PNG, que l'ha recuperat, i el recupera dintre del directori, en aquest cas, imatges recupdir. Llavors, aquí l'està revisant, està anant per tota la partició a veure quins fitxers eliminats troba, i un cop hagi acabat, doncs el que ens diu és que s'ha recuperat una imatge, no? Llavors anem a veure què ha passat aquí, sortim, i ara aniré per l'explorador de fitxers gràfic, aniré a imatges, i aquí hi ha un directori que es diu recupdir. I aquí dintre veiem que ens ha recuperat un fitxer, i l'obrim i veiem que és la imatge, no?, que havíem eliminat en aquest directori. Per tant, que vegeu que en funció del tipus de partició, en funció del sistema de fitxers que té la partició, no?, que volem intentar recuperar, fitxers eliminats, doncs haurem de fer servir una eina o una altra amb un mètode o amb un altre. Doncs fins aquí aquesta sessió. Moltes gràcies.